Segons l'Organització Mundial de la Salut, la càrrega social associada als trastorns mentals esdevé la segona causa dels anys de vida ajustats per invalidesa, però la tendència creixent fa preveure que per l'any 2030 en serà la primera. El PCI és la proposta d'un mètode organitzatiu i d'un procés actiu de gestió dels trastorns mentals severs a la comunitat. L'objectiu primordial d'aquest programa és adaptar els serveis sanitaris i socials a les necessitats concretes de cada pacient i acostar-los tant com sigui possible al seu mitjà natural per consolidar la continuïtat assistencial. A tu, quan et deriven un pacient al programa, te'l poden derivar amb molts objectius, no? De millorar la consciència de malaltia, aconseguir que vingui a les visites del CESMA, aconseguir adherència al tractament, però bueno, nosaltres també apareix de cop i volta la figura del PCI i com ho treballem això, com ho fem, no? Com aconseguim que una persona que mai ha volgut venir al CESMA a les visites o té dificultats per canviar hàbits i autonomies a la seva vivenda, de cop i volta ho faci. Doncs en el PCI el que fem és, primer, la persona a la que es proposa per al programa ha d'acceptar, és a dir, és un programa voluntari. No es pot imposar a la persona, ei, tu, vés al PCI, sinó primer el psiquiatre o el professional que proposa la derivació l'ha d'explicar en què consisteix i el pacient ha d'acceptar. Pensa que aquestes persones tenen un deteriorament cognitiu bastant greu. Llavors, això li has de sumar pues, dificultats. Dificultats a l'hora de fer coses tan normals com dutxar-se, com anar a comprar, com fer una estructuració, no? Per exemple, tu saps que si cuines, primer has de posar l'oli, després has de posar el foc, després has de, no? Hi ha una seqüenciació dintre d'aquesta tasca. Aquestes persones tenen la dificultat de dur a terme això. Llavors, són persones que la peculiaritat que tenen, a part d'altres símptomes, és que moltes vegades no se senten del tot malalts, no accepten molt bé la presència dels metges, dels sanitaris, dels professionals, i llavors el PCI té la gràcia de que fa un programa adaptat a aquestes persones per ajudar-los fora del que és el servei. És un programa bàsicament de carrer. Quan una persona entra en el programa, es marquen uns objectius. El lògic és que quan aquests objectius s'han assolit, es dona l'alta. El que passa és que bueno, es fa una valoració d'aquests objectius, es parla amb la psiquiatra coordinadora, es parla amb el psiquiatre de referència del pacient i valorem si aquests objectius s'han assolit i si el pacient està preparat per ser donat d'alta. Quan donem l'alta no és allò de a la setmana vinent li dono l'alta, no? Perquè estem parlant d'una relació d'un any, dos anys o tres anys on hi ha un vincle terapèutic molt fort i evidentment també hem de treballar aquest allunyament amb el pacient. Llavors el que fem és quan hem assolit objectius, anem a donar d'alta, el que fem és comencem per distanciar les visites. En comptes de fer-les setmanals, les passem a fer quincenals. Evidentment, abans ho parlem amb el pacient i amb la família, si és que n'hi ha. Pactem, no? D'aquí 3-4 mesos començarem a donar l'alta, no? I ho fem d'una manera progressiva, distanciant les visites en el temps, perquè així el pacient doncs, pugui assimilar-ho millor. Com ha succeït en altres països, a Catalunya el pas d'una psiquiatria institucional a una psiquiatria comunitària ha creat una xarxa assistencial que, per diversos motius, dona una resposta limitada de caire gairebé exclusivament reactiu, que respon només a les crisis o als requeriments dels pacients i de les seves famílies. Allà on això es dona, els malalts menys capaços o menys disposats a demanar ajuda tenen el risc de quedar fora del sistema. Per als pacients amb mancances persistents, la continuïtat en l'assistència és essencial. Un seguiment que està dificultat per la fragmentació dels serveis, la seva difícil accessibilitat, les citacions diferides, la multiplicitat d'intervencions i la poca coordinació d'aquestes. Per evitar que els pacients amb trastorn mental sever quedin fora del sistema d'atenció i assistència, caldrà assegurar-ne un vincle, tant actiu com planejat deliberadament. Sí. Crec que és molt important, crec que és
una figura que ens dona, molt de, pes. Que els, que els malalts que tenen, que pateixen una malaltia psiquiàtrica, és una figura que els hi, afavoreix, que els hi millora molt la qualitat de vida, l'autonomia, poder moure's o bellugar-se per la vida d'una manera més autònoma. Un professional que està en un despatx veu el que li explica el pacient, el que té el pacient en aquell moment. Per això penso que la feina del PCI és molt important, perquè proporcionem una informació extraaddicional molt valuosa als altres professionals que tracten aquí el pacient en el centre de salut mental, que és molt necessari perquè el pacient ha d'estar medicat i controlat o posar-se un injectable. Jo penso que són dues feines que es complementen. El psiquiatre, jo crec que clar que podríem distribuir les tasques de maneres molt diferents, però el psiquiatre és molt més rendible si està situat en un lloc i venen els malalts a veure'l. D'alguna manera, per entendre'ns, el psiquiatre, encara que no cobrem molt, cobra una mica més que un treballador social o que un terapeuta ocupacional o que un infermer, que són els que habitualment fan PCI, no? Llavors, en principi, és més rentable que el psiquiatre s'estigui al despatx esperant que vinguin les persones i que qui fa aquesta tasca, que és molt més lenta, clar, penso que un PCI està portant 15 persones en un any, com a molt. I el psiquiatre n'està veient unes 300. Clar, al final la informació que tu tens a les visites és la informació que et porten els malalts i és el que et volen dir. El vincle que els CPI estableixen amb els seus malalts és l'eina que tenen per guanyar-se la confiança. Tot i no ser gens fàcil, quan ho aconsegueixen, els resultats són molt positius. Quan parlem de vincle en el PCI, el vincle és per nosaltres a la nostra eina de treball. El vincle és el motor de canvi del pacient. Si no hi ha vincle, no hi ha res a fer. Un inconvenient que tenim amb els trastorns mentals greus que moltes vegades no acaben de donar-se compte que estan malalts o de la gravetat de la seva malaltia. Llavors, imagina't la diferència de tracte d'haver de venir aquí amb bata blanca o sense bata blanca, amb un despatx, una taula, un ordenador i tot molt més formal, i esperar una hora de visita que no tenen consciència de necessitat, que et truqui una persona amb aspecte com molt més amistós i que quedis per prendre un cafè al carrer, no? Llavors l'accés és molt més fàcil. Jo crec que sobretot, a part de les feines concretes, un gran avantatge del PCI és que facilita l'accessibilitat en el sistema. O sigui, és una porta d'accés molt fàcil. Anem a prendre un cafè, sortim a fer un vol, molta escolta activa, també per part de... La intenció és ensenyar-los que no ets un professional com tots, no? Ets algo diferent. Tu li aportaràs això diferent que ell necessita. No és el típic professional de la bata blanca amb el despatx, la taula pel mig i... Bueno, yo te voy a decir lo que tienes que hacer. Em sembla que és una manera molt més fàcil, que es fa el vincle molt més ràpid i més potent que no pas a una consulta, que aquí al final els veus una estona i si et volen dir la veritat perfecta i si no, doncs no te la diuen i no tens com manera de confrontar-ho. Al carrer és més fàcil, perquè la gent és el que és, som tots el que som i al final és més fàcil. Quan ens fem la presentació amb l'usuari, li expliquem doncs, que a part de les visites que establirem cada setmana, un cop a la setmana, dos cops a la setmana, tenen la possibilitat de trucar-me per telèfon. És un telèfon que proporciona l'empresa i en aquest telèfon et poden trucar per si en algun moment tenen algun problema, si has quedat amb ells i no poden acudir a la visita. A lo mejor la ha llamado nerviosa, la ha llamado que no estaba bien y no estaba en mis cabales y la ha llamado y le he dicho, pues Merche, ¿qué hago? Porque no sé qué hacer en este momento. Y ella me ha dicho, pues mira, haz esto, haz lo otro, y me ha calmado por teléfono y he tenido esa atención y ese apoyo.
I jo penso que els dona molta seguretat. I a vegades el fet de que ells tinguin algun problema o se sentin malament o simplement necessitin, no? Sobretot en el cas de les persones que estan soles, que necessitin parlar amb tu, és molt positiu, és molt positiu i de fet hi ha molts problemes que es poden solucionar via telefònica. El que sí que faig és que, igual que ells a mi m'expliquen la seva vida, jo també els he d'explicar la meva. Seria molt injust, no? Que jo et fessi preguntes sobre la teva vida personal, sobre què penses d'això, què vols, i que tu no sàpigues res de mi. Llavors, amb una mica de seny, però sí que els explico coses de la meva vida, sí que els introdueixo dintre la meva vida, per què no? No? Amb uns límits, no seran col·legues, no serem amics, però sí que tindrem un vincle especial que amb altres professionals no existeix. Un vínculo pues muy grande porque no es solo un vínculo de paciente y no es un vínculo así, es un vínculo de ya llegas a crear una amistad. Hi ha una línia, no? Hi ha una línia entre la qual hi ha una relació terapèutica, no? I hi ha una línia en la qual el pacient moltes vegades pot confondre i dir, bueno, és que és mi col·lega, és mi amigo, no? I jo sempre els hi dic, jo estic aquí per ajudar-vos, jo sóc la persona que us ajudarà. Bueno, al final és per lo que estem treballant tots, crec, eh? I al final és el camí que va agafar la psiquiatria, des que es van pues, externalitzar el que serien els manicomis, no? La realitat del treball és que cada vegada fem un treball més comunitari, que estem més a prop de la comunitat. El PSI, clar, és un pas més d'estar més a prop de la comunitat, d'estar més a l'abast del que seria la població i que facilita més doncs, que la gent pugui tractar-se o pugui assistir a les visites. O... Sí. La Jessica ha tingut una vida dura i pateix un trastorn mental. Amb la Merche, la seva coordinadora del programa individual, el CPI, està molt animada. Els 3 anys que porten treballant juntes han servit a la Jessica per encarar una nova etapa de la vida, molt més sana. La Merche també tracta l'Isaac des de fa 5 mesos. La seva evolució ha estat més que beneficiosa. El Juanjo va ser diagnosticat als 61 anys i ara en fa 2 que està amb la Merche. Són pacients que, gràcies a la presència de la Merche Nivela, la seva CPI, han experimentat un canvi en les seves vides i una evolució a la salut mental molt important. Bueno, pues ella empezaba por las mañanas, las primeras semanas, venía, los primeros meses, venía y me levantaba de la cama literalmente, le abrían la puerta de mi casa porque yo vivo en un piso compartido y bueno, ella venía a mi cuarto y me sacaba de la cama literalmente. Jessica arriba, que tenemos que hacer cosas, tenemos que ir al médico y me levantaba. A nivell d'ordre, sobretot de casa, a menjar també, organització de diners, tot això. Ahora ha pegado un cambio en mi vida súper fuerte, súper para bien, estoy muy bien. No tiene nada que ver a cómo estaba antes. Pues Merche para mí significa mucho porque sin ella no podría haber conseguido nada de lo que he conseguido. Nosaltres diem que és com un bastó, no? La Merche. I és veritat, és com un bastó que et va guiant i et va acompanyant. I molt bé, la veritat. No m'encontro bé, Merche me lleva al mèdic. Ella va conmigo. No, yo no quiero ir, pero ella me obliga. Yo tengo un hijo de 5 años, lo veía muy poco al principio y bueno, ella poniéndose en contacto con ella y haciendo trámites, que ella, bueno, hablando y intentando hacer cosas, ayudarme y tal, pues ha conseguido que yo vea a Iker ahora pues ya cada semana los miércoles y 2 veces al mes. El PSI el que m'ha portat és sentir-me més integrat en la societat i no tenir aquest estigma, no? Pues ahora mi futuro lo veo bastante mejor. Con mi hijo, sobre todo. Ahora tengo expectativas de futuro con mi hijo.
tengo mi pareja. El perfil del coordinador del programa individual, el CPI, és el d'una persona amb titulació superior o diplomatura, amb una àmplia experiència i coneixement sobre les malalties mentals, l'organització dels serveis especialitzats i de la resta de serveis comunitaris que poden donar un suport complementari per a la inserció social o laboral de les persones amb trastorn mental sever. El CPI pot portar fins a 15 pacients. Es coordina amb el Centre de Salut Mental. A Terrassa hi ha dos CPIs, un del Consorci Sanitari de Terrassa i l'altre de Mútua. També hi ha una voluntària de l'Associació de Familiars Mentals de Terrassa. El Servei Català de la Salut recomana tenir dos coordinadors de projectes individualitzats en trastorn de salut mental greu per cada 100.000 habitants. Els professionals constaten que seria de gran utilitat un major nombre de CPI. No, i no sabem fins a quin punt és insuficient, perquè som tan adaptables els professionals que, a pesar de que insistim que demanem el PCI per totes les persones que creiem que fa falta, com que sabem que hi ha molta llista d'espera, ja no ho demanem. Amb la qual cosa, a vegades, jo crec que faria falta per molta més gent de per la que ens imaginem i tot, no? A Cerdanyola, per exemple, hi ha 3 CPIs. Pensa que el trastorn mental greu és del voltant d'un o un 2% de població general. No tots necessiten PCI, posa que necessitin PCI el 20%, però aquí a Terrassa, al nostre sector, em sembla que són unes 400.000 persones, hi ha 3 PCIs i cada un pot portar com a molt unes 15 persones, perquè és una dedicació molt continuada i tal, no? Llavors pot portar unes 15 persones i el temps en què els portaràs entre 1 i 2 anys. Ja els números ja es veu que no surten, no? N'hi ha d'haver més de tot, sí, per descomptat n'hi ha d'haver més de PCIs. Tenim una població molt àmplia, el programa del PCI s'encarrega d'un malalt molt específic, d'un malalt que té disfuncions, que és un malalt que és greu. I llavors sabem que es necessita ampliar-ho i ho fem constar a les memòries de cada any i tal, però jo crec que ha coincidit amb la implantació del PCI i amb totes les retallades de sanitat generals i en aquest moment no hi ha expectatives de que això s'ampliï. Clar, jo crec que pels temps que corren està estancat perquè a nivell econòmic serà com complicat poder tenir més programes que ens permetin tenir més accés o tenir més PCI. La realitat és que, traient la part econòmica, jo crec que el PCI anirà evolucionant i anirà més, perquè és un programa que al final ens fa estalviar. També un dels objectius, no, generals és intentar reduir el nombre d'ingressos, no, perquè el PCI el que intenta és aquell pacient que està dintre de la porta giratòria, no, d'ingresso, surto, utilitzo els serveis i torno a ingressar. Surto, utilitzo els serveis i torno a ingressar. El PCI el que intenta és que aquesta porta, aquesta roda, s'aturi, no? I, evidentment, si reduïm el número d'ingressos, també estem reduint, no, els costos econòmics. No venir a les visites, que algú no et vingui a les visites, és un gasto de més a més, perquè al final si aquella visita no està ocupada per ningú, doncs són visites que perdem. Que només el fet de que assisteixin a les visites ja és. El fet de que estigui la malaltia més controlada fa que tinguin menys ingressos. Això sempre és una mesura d'estalvi. Clar, al final és una persona, és una persona o és un programa que fa que la gent estigui millor. La gent amb millor qualitat de vida, que és més capaç, que és més autònoma, segurament necessitarà menys recursos. Per tant, això també és una manera d'estalviar. Una de les parts més importants pel recolzament i la millora dels pacients amb trastorn mental sever és el vincle familiar. L'Associació de Familiars Mentals de Terrassa va néixer de la necessitat que tenien les famílies d'un espai on acudir. La Paula, que és terapeuta ocupacional, i treballa enfortint els serveis de l'associació, liderant el programa d'atenció individualitzada als usuaris. Hi ha tantes coses per fer, està tot per fer, eh? Aquí a Terrassa és dels puestos que tenim menys recursos sobre malalts mentals. Creiem que fem la feina que hauria de fer l'administració, i no la fa, clar.
És una de les coses que haurien de fer, que els nostres malalts tindrien que tindre les seves necessitats cobertes i la família no tindre aquesta càrrega tan gran que portem. El Club Social el tenen tothom. Vull dir, Castellà, que és un poble petit, fa no sé quants anys que té Club Social, Sabadell té Club Social, tothom tenia Club Social, i Terrassa no hi havia manera de tenir Club Social. I era una demanda eterna de l'associació, però mai es havia pogut conquerir. Gràcies a les últimes eleccions, que vam mirar que tots els polítics ho posessin dintre del seu programa electoral, i vam apretar a fons, i així doncs, l'hem aconseguit. Jo em sento infravalorada. Em sento infravalorada. Perquè penso que és una responsabilitat molt gran perquè sigui només un voluntariat. I això és preocupant. Llavors, l'associació està respaldant una necessitat i que ho hauria de respatllar potser una altra entitat, no? Perquè ningú més que la família sap les necessitats que tenim. I, esclar, això a casa és una cosa. El metge va un quart d'hora, 10 minuts, però el malalt el tens a casa i saps el que aguantes i el que estàs passant, que això no ho sap ningú. I trobo que bueno, aquí doncs, tenim un suport entre nosaltres que ens va molt bé perquè a vegades venen famílies molt desesperades i els ajudem moltíssim perquè no estan sols. La derivació les porta la treballadora social d'aquí de l'associació. Llavors és el familiar el que bueno, comenta quina és la situació i llavors es valora si necessita aquest suport o no. Jo faig la intervenció amb el familiar, però indirectament estic fent intervenció amb la família, també. Perquè alhora, o sigui, quan jo ajudo aquesta persona amb trastorn mental, estic ajudant també a que a la família hi hagi, diguem, pues, un altre tipus de relació, un altre sentiment, un altre... que canvi una mica la situació. Perquè el malalt potser està atès, més o menys, amb la medicació, però la família és com que queda una mica de cantó i és la que està aguantant la càrrega d'aquest malalt cada dia. Amb les famílies el que treballem molt és la contenció. Perquè pensa que les situacions que viuen són situacions molt estressants. Són situacions que desborden completament l'estabilitat familiar i tant amb la parella com amb el malalt mental, com amb tot. Llavors el que es diu que treballo és molt psicoeducació amb la família, moltíssim. Perquè és una ajuda que té la família quan els llaços de la família moltes vegades s'han trencat amb el malalt. Quan aquest vincle que els pares ja no poden, perquè no poden connectar amb el fill, perquè el fill fa un rebuig, generalment els que més estima són els que té més a prop. Doncs llavors el poder tenir aquest suport a la família, de que tinguin el malalt, que amb ella sí que s'hi entén, encara que no s'entengui amb els pares, pels pares és un gran descans. L'Isaac i la seva família són un cas molt clar de com el vincle familiar pot afectar a la recuperació del pacient de manera positiva amb l'ajuda del programa PCI. I doncs jo treballava de jardiner, la veritat és que portava anys i se'n donava bé i m'agradava molt l'ofici. Crec que és vocacional en el meu cas. I bueno, fins que va haver un moment que circumstàncies de la vida i coses que passen, no? Pues vaig haver d'agafar la baixa i després de moltes baixes, em van portar a tornar al mèdic i allà pues, em van donar la pensió. És que molta gent diu és que ja no en sortirà perquè sempre t'ha enganyat. Però, esclar, una hora o altra ha de ser el que no vol. Si ell et diu, ajuda'm, quina mare és la que no li dona la mà per ajudar? Si ni una ni 10 vegades, les que siguin, alguna o altra funcionarà. Jo penso que hem de ser així, no podem deixar. Com molts pensen, ja canviarà sol. No, perquè aquestes coses no se'n van soles, et necessiten ajuda. Per mi m'ha canviat la vida. Sí, sí. De tenir un caos total a la meva vida i no saber tenir ordre i
a passar a sentir-te apoyat. Organitzar, per exemple, jo ja li deia, anirem a arreglar això, sí, anirem a arreglar això, però no ho feia mai, però la Merche ja hi és, ja ho fan. I aleshores ella ja es posa al davant d'ell i ell el segueix, i amb això s'ha anat molt bé. Sentir que tens un camí, que tens un ordre, no? I estic molt content, la veritat. Llavors vam connectar amb el PSI i bueno, vaig començar a veure canvis, el David també em va trucar, era un bon xicot. Jo vaig notar que l'Isaac doncs, estava més content amb tot això i més ocupat. Però ara, des que hi ha l'altra noia, també he trobat que les coses s'han acabat d'arreglar. Vull dir, l'Isaac ha fet un ingrés i a partir d'aquest ingrés s'ha doncs, fet un canvi molt gran i he trobat que sí, que des que està amb el PSI està millor. L'ha acceptat, el que passa és que sempre hi ha l'estigma que, no, que hi ha sobre aquestes... nosaltres, aquest tipus de persones, no? I l'estigma hi és, i suposo que trigarem en que la família confiï, que, bueno, ja, de fet, ja comencen a confiar. Però l'estigma hi és, l'estigma hi és. Sí, en diferents etapes. Ara estem passant una etapa, doncs, que gràcies al PSI, doncs, he notat que l'Isaac va com més orientat, va més controlat, i llavors, doncs, és més fàcil poder l'ajudar. Perquè quan no volia ajuda de ningú, pensaves, bueno, algun dia o altre ho demanaràs, però cada vegada empitjorava. No, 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 per ell mateix no funcionava. I aleshores, doncs, arrel de cada cosa que li ha passat, problemàtica, que amb el moto va caure, el van portar a l'hospital, i es va espantar, i des d'aquí doncs, va voler arreglar. Cada vegada que li ha passat una cosa, ha volgut solucionar-ho. Quan ha estat millor, hi ha tornat, i aviam si aquesta ja serà l'última vegada. I bé, jo veig que ell, hasta amb ell mateix, es veu... Si s'arregla ell, arregla la casa. Si la casa està desarreglada, també està desarreglada. Tot va en conjunt, això. El programa de seguiment individualitzat, el PSI, millora la salut dels malalts mentals i els facilita la seva relació amb la societat. Els professionals constaten que les persones que segueixen aquests programes milloren la seva qualitat de vida i alhora disminueixen l'ús dels serveis d'urgències i hospitalització. Caldrà veure si en els pròxims anys el sistema sanitari ampliarà el nombre de professionals dedicats a l'acompanyament de les persones amb trastorns mentals i els facilitarà, d'aquesta manera, la seva normalització. Perquè per començar, des del PSI treballem des de la normalitat. Des del PSI treballem amb els aspectes, no ens agrada centrar-nos en els aspectes patològics de la persona, sinó en els aspectes sans i conservats. Quan estem treballant a la comunitat, quan anem a fer qualsevol tràmit, ja estem normalitzant. Jo el que faig moltes vegades és... perquè ja et trobes, no, amb uns pacients que et diuen es que no quiero ir a este sitio porque se me nota y no me atienden como es debido. Y bueno, yo lo que intento es fer un assaig previ, no? Fem un role-playing, no? Ho practico abans amb ella. A ver, pues si vamos aquí, ¿qué dirás? ¿Qué harás? ¿Cómo lo vas a decir? Pues no lo sé, oye, pues mira, prueba de hacerlo así, prueba de hacerlo allá, no? Fem una miqueta, treballem una miqueta abans les habilitats socials. Hi ha un estigma social, hi ha un estigma mèdic, hi ha un estigma a nivell personal de la pròpia persona que pateix el trastorn, o sigui, a tot arreu. Jo demanaria que la gent se'n sensibilitzés amb l'enfermetat, que no li penges l'etiqueta, que som persones com nosaltres qualsevol, que necessitem serveis, que l'administració s'impliqui una miqueta més a treure'ns una mica la feina que fem a la família, que no és poca. Jo m'he trobat moltes vegades que si jo vaig amb ells, es tracten d'una manera perquè, va un professional, així van sols. I penso que contra aquest estigma s'ha de lluitar. Però no només des d'aquí, sinó ha de lluitar tota la societat.